L'internacional Bernat Sanahuja no continuarà la temporada vinent al Club Natació Terrassa, tot i que li quedava un any més de contracte. És una de les grans bombes del mercat de fitxatges d'aquest estiu i que s'ha precipitat aquest dimecres quan el club agarenc ha fet oficial la seva desvinculació. El capità terrassenc ja ha comunicat que farà efectiu el pagament de la seva clàusula de rescissió que li permetrà abandonar l'entitat i fitxar per l'etern rival vallesà, el Club Natació Sabadell, que assumiria aquesta despesa econòmica. Sanahuja, de 19 anys, ha desenvolupat tota la seva carrera esportiva al Club Natació Terrassa. Ràpidament va anar cremant etapes en les categories inferiors per acabar donant el salt al primer equip, convertint-se en el jugador més important en l'atac agadenc i, tot i la seva joventut, en el nou capità aquesta temporada. La seva projecció li va obrir també les portes a la selecció espanyola absoluta, qui es va proclamar subcampió d'Europa aquest passat mes de gener a Budapest. L'atacant terrassenc estava cridat aquesta propera temporada a ser novament una peça molt important en l'esquema de Dida Covacho, però ha decidit canviar d'aires i rescindir el seu contracte. La marxa de Sanahuja recorda molt la que es va produir ara fa 3 estius quan Álvaro Granados, una altra de les joies del planter terrassenc, va rescindir el seu contracte per fitxar per l'Atleti Barceloneta. És un jugador molt important, però no hi ha ningú imprescindible, no? ni jo mateix, no? I sembla mentira, no?, això que ho estigui dient, però és que és així, o sigui, en el món de l'esport ja s'ha demostrat que quan no és un Bernat és un Álvaro, quan no és un Álvaro és un Sergi Mora, quan no és un Sergi Mora és un Òscar Aguilar. Tenim molts noms que podríem anar nombrant i hem anat veient que les seccions de waterpolo han anat continuant sempre cap endavant i sempre ho han anat tirant. Sí, home, clar, són jugadors de casa, ells ara mateix volen provar altres coses, doncs ara mateix que provin, no? Tampoc no entrarem en més detall. L'absència de Sanahuja i la més que probable de Sergi Mora es cobririen amb dos exjugadors de l'entitat, l'internacional Rubén de Lera, que estava jugant a la Lliga Francesa, i Òscar Carrillo, ara al Sabadell, que reforçarien l'atac dels de Covacho de cara a la pròxima temporada. Tots dos s'afegirien al fitxatge del sabadellenc PB Motos, que ja s'ha entrenat amb el seu nou equip i que ve a cobrir la baixa d'Iñaki Aguilar a la porteria.